Si us sembla, comencem la darrera sessió. Bé, no cal que em presenti, teniu aquí el meu nom. Bueno, primer, molt agraït que em convidéssiu pensant que hi ha una persona jubilada, pensionista. Després, aquí, en aquesta taula, seria el de la pel·lícula Este país no es para viejos, perquè, exceptuant l'Amàlia, els altres tres som pensionistes però no jubilats, tot sigui aquí el detall, però els tres estem en aquesta situació especial, jubilosa, de ser jubilats. Què hi farem? Bé, però gràcies per pensar en un pensionista per poder fer aquesta petita presentació. A mi em va fer gràcia quan em van demanar concretament ordenar el debat d'aquesta sessió, perquè jo, quan vaig començar amb temes de formació, va caure en les meves mans un llibre americà que el vaig fer servir bastant de referència, que era precisament l'aprenentatge en acció. I en aquest llibre començava explicant una experiència que vaig trobar inaudita i que volia compartir amb vosaltres, és molt breu, que era com aprenien els soldats nord-americans de la Guerra del Vietnam a fer la seva feina. En aquest cas, feina molt, diguem-ne, poc recomanable, però bé, havien descobert l'exèrcit que hi havia unes patrulles a la Guerra del Vietnam que tenien èxit en les seves missions. I bueno, van començar a investigar i es van adonar que eren uns pelotons, uns escamots que duien un papelògraf, i el que feien era, després de fer el que haguessin fet, s'asseien i el seu cap feia discutir amb ells què havien fet, allò que havia anat bé, allò que no havia no anat bé, i de les coses que havien fet aprenien per les properes actuacions. D'aquesta manera era un cicle d'acció, aprenentatge, reflexió, conversa. Després, ara això ho teoritzarem i direm paraules molt màgiques, que si la conversa, que si... Però, en definitiva, el sistema, després del llibre hi havia altres casos, que què posaven en evidència? Primer, que hem de vèncer la cultura judeocristiana del sentiment de pecat, és a dir, que dels errors podem aprendre i que l'error és una gran font d'aprenentatge si som capaços de reflexionar sobre l'acció de les coses que fem. Qualsevol aprenentatge sempre comportarà aquesta necessitat d'agafar l'acció, reflexionar-la i aprendre. Més endavant, ja des de quan vam començar a tirar endavant des de la Diputació de Barcelona diverses experiències amb el món municipal, després de 10 i escaig d'anys, vam introduir una incursió en alguna cosa que era això mateix però una mica més desenvolupat, que era aprendre a partir de la resolució de problemes. Vam descobrir que hi havia un català perdut entre Quebec i la Universitat de Monterrey, a Mèxic, que estaven desenvolupant un nou sistema d'aprenentatge que era col·locar la gent davant de problemes reals, no el mètode del cas, que seria una reelaboració posterior, sinó problemes que tenien les organitzacions, i situar-los davant d'aquests problemes i ajudar a la gent a resoldre's. I en el procés de resoldre el problema organitzaven tot l'aprenentatge amb una sèrie de persones. Això ho vam aplicar-ho amb alguns equips de govern d'alguns ajuntaments i en equips de directius, que també va ser una experiència molt interessant. Jo després vaig plegar de la Diputació, me vaig anar a la Generalitat, amb la qual tot allò va acabar com va acabar. Però la qüestió és que en aquella època, anys enrere, ja l'aprenentatge sobre l'acció era una cosa que estava fent. I ja posant-nos una mica nostàlgic, el sistema d'aprenentatge que va organitzar la Mancomunitat amb Prat de la Riba, el que ara diem l'escola industrial, l'escola d'aprenents, era un sistema en el qual l'aprenent aprenia fent al costat d'un mestre. El problema d'ara és que hem perdut la idea de mestre, hem perdut la idea de referents, i per tant organitzar aquest sistema d'aprenentatge pot semblar
alguna història de l'abuelo Cebolleta, però que potser caldria reivindicar, tot i que hi ha molts digitals, molts twitters, Facebook, whatsapps i altres instruments tecnològics d'última generació, mètodes més tradicionals que també ens poden servir per acompanyar en el procés d'aprenentatge, que bàsicament es fa fent servir persones i que les persones són les que aprenen. Llavors, per ja presentar les persones que estan en aquesta... també una petita anècdota. Abans, la persona, el Joaquín, de Telefònica, venia a excusar-se, a dir que ell era un físic i que, no sé, ho presentava una mica com una excusa. Jo, no us preocupeu, jo sóc zoòleg, és a dir, sóc biòleg. Per tant, és a dir, en aquest món de l'aprenentatge i de la formació hi cap tothom. I per tant, jo vaig passar d'estudiar animals a estudiar el comportament humà, que en definitiva tampoc a vegades no estem massa lluny, o al revés, és a dir, podíem aprendre bastant més dels comportaments de la sociobiologia, que avui està molt de moda amb la mecànica quàntica, i entendríem més el funcionament de les organitzacions. Però bé, per fer aquesta última reflexió ens acompanyen tres persones que són capdavanteres en el seu procés en els processos d'aprenentatge i les xarxes socials. I els presentaré per ordre de les seves intervencions. En primer lloc, parlarà la Graciela Mònica Falivene. No, és que hem aclarit la M misteriosa que volia dir, si era Martínez o alguna cosa així. No, Mònica, o Maria, Mònica Fusalba. És a dir, reivindica la seva condició. Ella és argentina, però reivindica que el seu avi era un exiliat català que al temps de la República va haver de marxar i exiliar-se a Argentina. Per aquesta situació, ella té la doble nacionalitat, argentina i d'aquí. És professora universitària, investigadora en formació actualment, és a dir, en aquesta activitat activa, de persona pensionista activa, en l'Associació Argentina d'Estudis d'Administració Pública. De formació, és una cosa més normal, és arquitecte, i té el títol d'administradora de processos governamentals i va ser directora de fustes de l'INAP argentino, de l'INAP argentí. Després també va fer aprenentatge en formació d'adults i aleshores és una persona que en aquests moments es dedica a investigar aquestes noves formes d'aprenentatge. Parlarà abans de la segona persona, que és la que ens trenca l'harmonia de l'Imserso que som a aquesta taula, que és l'Amàlia López Acera, que està a València. Bueno, és una persona que és jove, que és molt activa, molt dinàmica, i que ha guanyat, que ahir, no? Va ser ahir, que la van donar el Premi Dia d'Internet 2017 a la millor marca de persones en les xarxes socials. En aquests moments és periodista, això encara és una professió més normal de la de zoòleg o de físic, i és responsable de comunicació i xarxes socials al Servei Valencià d'Ocupació. És experta en les xarxes socials corporatives com instruments de canvi i de transformació a les administracions públiques, que no et queda feina per endavant. I finalment parlarà el Luis Ángel Fernández Hermana, que també és periodista, era periodista, es va autodespedir del periodisme, és consultor en TICs, en noves tecnologies i gestió del coneixement en xarxes i organitzacions, i actualment també és editor d'una revista, no?, que es diu Cola de Pez. L'important del Lluís Àngel és que va ser, en un temps determinat, el promotor d'una empresa, no?, una iniciativa que es deia Enredando, que va ser capdavantera a l'hora de l'impuls, de la reflexió, impuls i aplicació de les xarxes d'internet i les xarxes socials aquí a casa nostra. I resultat de tota aquesta feina d'agitació quasi bé cultural,
és una publicació que es diu, crec, Història viva d'Internet, que són tres volums on es recull, es sintetitzen totes aquestes experiències. Bé, sense més, l'estructura serà una mica diferent de l'anterior. Farem tres intervencions, més o menys totes del mateix temps, i a l'acabar no hi haurà entre ells rèpliques i contrarèpliques, sinó que donarem paraula a tots vosaltres perquè pugueu intervenir. Farem totes les preguntes seguides, perquè ja serà tard, tindrem gana, s'haurà anat ja a mitja sala i, per tant, per poder acabar a l'hora prevista. Sense més, Graciela. Bueno.